Però és curiós que precisament totes les formacions noves que estan sortint d'independentistes, totes reclamen la unitat de l'independentisme. No és una mica paradoxal que reclamem la unitat quan ens estem dividint? Clar, nosaltres el que reclamem és la unitat popular i és un concepte que tenim molt ben definit ja des de fa 20 anys. És la gent del carrer pensant a nivell social, amb uns criteris de naturalitat, de naturalesa, d'ecologia i de dret a ser com a persona que puguin tirar endavant. Clar, si estudiem una mica els posicionaments d'altres plataformes, no ho diuen així. Nosaltres, per exemple, estem molt a favor a fer consultes i consultes vinculants. Clar, això parleu amb altres representants i ja veureu què us diuen. Nosaltres creiem que realment el poder emana del poble i així ho presentem i creiem que ha d'anar ser així. El que són partits de quadres on des de dalt ens marquen línia política i els altres hem de creure, no ens serveixen. La independència a cap preu no. Parlem una mica de la CUP i fem una mica d'això que ens agrada en els mitjans, que és fer política ficció. Si ara ens imaginem que tira endavant aquesta opció política, finalment es forma com un partit polític, podríem veure Carles Roca candidat a la Generalitat? Home, podríem veure a tothom candidat a la Generalitat, això és el que es pretén, no? És a dir, agafaràs un paper protagonista dintre de... Penso que no. Penso que hi ha gent molt més vàlida, hi ha gent molt més ben preparada, però tots tenim el nostre espai. Evidentment que no sé la quantitat de gent que va en unes llistes al Parlament, suposo que en són moltes, suposo que pel cantó de baix pot ser que hi sigui. No hi ha ànsies de poder, sinó ànsies de treballar, això sí, ànsies de poder agrupar i que aquesta veu la porti al Parlament. En principi, ja dic, com que primerament no tenim clar si es farà la candidatura, no hi ha projecte clar, hi ha un ideari. Jo entenc que a partir de mitjans de juny, quan la CUP s'hagi pronunciat en el seu Consell Polític, es farà una assemblea general on tota la gent que ha participat en aquest procés i la gent que s'hi vulgui adherir tindrà veu, tindrà paraula, i a partir d'aquí doncs prendrem les decisions que calgui prendre. Prendrem decisions doncs, de que bueno, hem arribat fins aquí i ja n'hi ha prou, i ha estat important perquè hem tingut diàleg, hem fet converses, hem ajuntat gent que d'alguna manera semblava que estaven renyits i aquí doncs es poden trobar i es poden parlar, i això, crear xarxes socials és interessant, o podem dir, doncs sí, val la pena tirar endavant, val la pena vestir una candidatura, més bé o més malament, però el que està clar és que si nosaltres no diem el que hem de dir, no ho dirà ningú més per nosaltres. Per tant, la decisió que es prengui a mitjans de juliol serà ben acceptada. Repetiràs com a cap de llista de l'Escó a Cardedeu? Bueno, això és un tema intern de l'Assemblea de Cardedeu, és un tema que estem debatint ja de fa un temps. La meva situació no és la mateixa ara que fa un any, i per tant doncs, dins de la CUP ens estem plantejant seriosament doncs, relleus i altres canvis. Però des de la CUP no veiem important la persona que hi ha al davant, perquè és la idea la que transmetem. Treballem a nivell col·lectiu, fem les nostres assemblees, els nostres posicionaments, i d'alguna manera el que fa la persona que representa la CUP és portar la veu de l'assemblea allà on estiguem, bé sigui al ple, bé sigui al carrer, a la tele, tant ens és, no? Per tant, no, sí que està clar, a l'haver-hi treballat doncs guanyes una mica de veterania, però tothom és vàlid per fer aquesta funció sempre i quan tingui al darrere una assemblea prou potent que l'acompanyi i faci la feina. I a nivell personal, per això, després d'aquest temps fent de regidor de Cardedeu, que era la teva primera vegada, t'has desencisat de la política, la manera de fer de política a Cardedeu o als ajuntaments? Bé, a veure, primerament, haig de dir que estic gaudint molt de fer política. Estic gaudint molt perquè la política que està fent la CUP està incidint. Malgrat que siguem doncs, l'última mona i que tinguem la mínima representació, estem incidint, estem fent posicionaments, estem acompanyant els altres a qui decideixen i a qui no decideix també, doncs per fer els posicionaments, estem apretant, estem fent propostes i per tant doncs, estem fent política. És una cosa molt agradable, molt adequada, i el que sí, doncs està clar, desencisat de com treballen alguns grups municipals, algunes opcions polítiques, sense intentant sempre posar barreres, sense deixar la cooperació. I, esclar, això doncs emprenya, però tenim la gran sort això de que si ens aturem i veiem, mirem cap enrere, veiem que hem anat fent incidència, que s'han anat fent algunes coses
doncs gràcies a que nosaltres hem estat aquí i per tant ho valorem molt positivament. T'ho dic perquè en els plens últimament se't veu més enfadat o més irat en sí. pel que fa amb el reste de partits polítics. Clar, és això, eh? Vull dir, de cara en fora estem molt contents perquè veiem que mica a mica es va fent incidència, però de cara en dintre és tot el contrari. Cada cop ens deixen treballar menys, cada cop ens posen més traves. Ens veuen, parlant ja en plata, l'equip de govern veu en les altres opcions polítiques com a opositors. Sempre hem dit des de la CUP que nosaltres no estem a l'oposició, estem al nou govern. I el nou govern entenem que és una forma d'estar, d'ajudar, però sense donar carta blanca a tot. Hem demostrat amb tots els plens que votem a favor, votem en contra, en funció del que ens presenta, no en funció de qui ho presenti. I això és important. La veritat és que sí que cal endurir les posicions perquè també, per altra banda, han reduït les opcions en el ple. Estem visquent plens d'una hora escassa, plens on hi ha doncs, dos o tres donats comptes, alguna moció, i arguments que s'hagin de votar n'hi ha un, dos, no tenim possibilitat de dir-hi la nostra, tan sols la intervenció directa en el ple i la votació. Hem demanat moltes vegades poder col·laborar, se sap que tenim potencial en alguns llocs en concret important, s'ha demanat col·laborar i la veritat és que no se'ns deixa i per tant és normal l'actitud davant dels plens d'endurir l'oposició i penso que cada cop anirà més. I aquí diu que Carles Roca s'ha desvinculat de moltes entitats del poble, que no, ja no pren el protagonisme que abans tenia, ho hem vist amb la plataforma Stop Karting, hi ha gent que diu que t'has enfadat amb el poble. No, en absolut. Jo sóc un nouvingut a Cardedeu. Jo vaig vindre de fora i quan vaig vindre de fora vaig dur una bandera del meu poble de naixement. I aquella bandera la vaig demanar, no me la van donar ni me la van vendre i la vaig haver de robar. A Cardedeu he tingut la sort de que se m'ha acollit i de que se m'ha vengut una bandera. I tinc la bandera de Cardedeu conjunta amb la bandera de l'antic poble. La veritat és que sí, m'he desvinculat d'algunes entitats perquè la meva feina i la meva vida familiar doncs, així és molt imposat, tothom tenim la nostra vida familiar, però està clar que segueixo tenint un despatx a Cardedeu, segueixo treballant a Cardedeu, segueixo treballant amb la plataforma, no tant presencialment, però sí assistint a les reunions quan ens toquen al Parlament o quan ens toquen a discutir amb algun advocat, doncs hi siguin. Però és clar, la vida de cada persona doncs, té diferents etapes i ha d'anar marcant el temps en diferents llocs. Ara per ara hem decidit les entitats, diguéssim, associatives, reduir l'activitat per poder doncs, estar més a l'activitat política, tant municipal com a nivell social del poble. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver vingut avui amb nosaltres i explicar-nos tant aquesta nova opció, aquesta possible opció electoral que pugui haver-hi a les properes eleccions d'esquerres, independentista i ecologista, i també sobre la situació de la CUP i teva personal dintre del partit. Moltes gràcies per haver vingut. Seguirem atents a tot el que envolta a Carles Roca i a aquesta nova opció, aquesta possible nova opció política. Gràcies per la vostra atenció. Tornem dilluns que ve amb l'entrevista d'actualitat. Bona nit. Bona nit.